Bona tarda i benvinguts. Us donem les gràcies per acompanyar-nos un cop més. Iniciem de nou el cicle de xerrades que vam començar abans de final d'any, que ara que veu en temps tots tenim ganes de sortir de casa i tornar-nos a reunir per pensar i debatre sobre el que hem de fer. Perquè tots els que sou aquí segur que espereu a veure a qui se li acudeix una brillant idea per treure'ns d'aquest estat de paràlisi total de l'independentisme. Us recordem també que demà dissabte a les 12 del migdia a l'estació de Sants hi ha una gran acció de protesta pel caos de Rodalies que ens afecta a tots des de fa dècades. I hem de ser tots. Julià de Jòdar, escriptor, exdiputat del Parlament de Catalunya i membre del Secretariat Nacional de l'Assemblea, que avui ens parlarà de les noves formes de lluita, una xerrada que s'ha fet arreu del territori amb molt d'èxit, i avui el tenim aquí a Canet. En Julià ens explicarà durant uns 3 quarts d'hora el com vam arribar a l'1 d'octubre i el com hem arribat fins avui. Què ha passat, en quin punt estem i què hem de fer si volem desencallar aquesta situació en la que estem immersos. Després, hi haurà un torn de preguntes, de paraules i rèpliques d'uns 3 quarts d'hora més, mitja hora, 3 quarts d'hora, per tal que no ens allarguem més d'1 hora i mitja. Així que donem pas al nostre convidat. Gràcies. Bé, bona tarda. Jo no sé si tindré la fórmula màgica per mobilitzar la gent, si la gent no es mobilitza per ella mateixa, com m'ha passat. Però, en tot cas, com que jo em sento part de la gent, doncs intentaré engrescar-me i engrescar-vos a vosaltres, a veure si ho aconseguim. Bé, això podria començar per diverses bandes. Podríem començar parlant de la pròpia assemblea, que és bastant paral·lela al país. És a dir, si alguna virtut té l'assemblea és que quan el país ha estat al màxim de pressió, ha estat ella al màxim de la seva pròpia pressió. I ara que el país està més baix, a veure si podem esbrinar les raons, també està baixa. Està baixa, però és com aquells fantasmes que els volen fer desaparèixer i no ho aconsegueixen. És a dir, tots els moviments que fa... Ara mateix s'ha esmentat la manifestació de demà, a l'estació de Sants. L'Assemblea ha rebut un comunicat dels Mossos que deu ser de 7, 8 o 9 pàgines, no ho sé. Una quantitat de consideracions legals. Han parlat amb Adif, han parlat... En fi, tot el que podríem dir l'estructura burocràtica perquè l'Assemblea demà convoca la gent a l'estació de Sants. Per molt que vulguis convocar gent a l'estació de Sants, això no és una manifestació de la diada, no hi hauran 100.000 persones, vull dir, no n'hi ha per tant. Llavors comencen els considerandos de que és un nucli molt important, que a més forma part de l'estructura de la lluita antiterrorista, l'estació de Sants ja t'avisen que vagis en compte perquè, segons com et moguis, això forma part de la idea estratègica de l'Estat sobre la lluita antiterrorista. Comencen a explicar-te que, clar, que s'hi ha d'anar no en un bloc massís ni entrar a l'estació de tothom, sinó gairebé com si haguessis d'anar a una taquilla i et deixessin passar. És a dir, tu tens el dret de manifestar i d'expressar la teva protesta i ells et fan passar, és a dir, a 15 metres de l'estació t'hi has d'instal·lar. No hi pots entrar a dintre si no és de 25 en 25. I no pots exhibir ni una bandera, segons Adif, perquè els viatgers no puguin, és a dir, els obstaculitzis la visió de les pantalles, coses d'aquesta mena. Coses d'aquesta mena amb una assemblea que està mig morta, segons ells, o en un país on l'independentisme ja ha desaparegut. Ja estem pacificats, tot està normal i no passa res. Això per una cosa com la de demà. Ara penseu en una diada on, en comptes de només desfilar, es fessin coses més gruixudes. Dic això una mica com per dir-vos que hi ha raons per estar
decebuts, però no tant, és a dir, no tan decebuts. Quan l'enemic ha hagut de desplegar tanta artilleria gruixuda, no ja el 1 d'octubre, sinó els últims 7 anys, quan ha hagut d'instal·lar un govern titella, literalment titella, que és aquells que et fan dansar com volen des de Madrid, amb el govern Illa, us poso un exemple idiota, però que m'afecta a mi, no voldria fer publicitat, però jo vaig estar abans d'ahir al lliurament d'un premi i resulta que el director de la institució de les lletres catalanes, que en teoria és un senyor de la cultura, que no hauria d'estar al servei ni del govern, ni dels partits, ni de ningú, va haver de demanar excuses davant de l'abat de Montserrat, perquè es lliuraven els Premis Serra d'Or, perquè Illa i la consellera de Cultura no havien pogut venir. Això, el director de la institució de les lletres catalanes. És a dir, Illa i la consellera, que haurien d'estar allà perquè, entre altres coses, se celebrava, el premi celebrava també el mil·lenari de Montserrat. No sé si l'Illa i el seu govern se n'han assabentat del que significa aquí, però no s'hi presenten perquè és un lloc independentista, bàsicament, segons el seu criteri. Allà hi havia de tot, Hi havia espanyolistes. Jo vaig convidar un amic meu, que no és espanyolista, però tota la visió que té del món ve que nosaltres hem d'estar contents i tranquils i col·laboradors amb Espanya. Per tant, allà no hi havia l'esquerra independentista ni l'assemblea, hi havia una gent de tota mena. Doncs no hi van venir. No hi van venir. En un acte cultural de gran importància. No hi van venir. Què vol dir això? Que continuem tenint-nos por. Continuem tenint-nos por. Li tenen por al país real i li tenen por al país que representa la possibilitat que el país real s'independentitzi tard d'hora. Per tant, dic això una mica perquè ara revisem què hem fet, a veure si entenem el que hem fet de debò, perquè jo tinc la sensació, i això també ho pensava ahir en relació amb la cultura, que la política, en el sentit, allò que es fa per sobre, allò que han fet els partits, el Parlament, s'ha menjat, en el sentit també simbòlic, la realitat del que vam fer al marge de les institucions, al marge de la pròpia Generalitat i al marge dels partits i al marge, evidentment, de l'estat espanyol. Llavors, clar, com que s'hi confiava tant, anem a dir-ho així, en què la política, en aquest sentit que dic, resoldria tots els problemes d'allò que nosaltres estàvem no solament expressant, sinó per lo que lluitàvem, com ens organitzàvem i el que fèiem, clar, en el moment que la política ha desaparegut, perquè no n'hi ha, es pot dir que no n'hi ha, i si n'hi ha, és una política titella, que és la del govern Illa, i malauradament col·laboradora en aquest moment per anar a fer la viu-viu i passar la maroma i a veure si aconseguim arribar a algun lloc per part del que eren els partits independentistes o que consideràvem que havien de ser la nostra política de transmissió. És a dir, al cap i a la fi, el nostre gran pecat o defecte com a moviment, com a gent mobilitzada fins a l'octubre és haver esperat, i era legítim, però bueno, ara ja podem dir que era legítim però era erroni. Esperàvem que si nosaltres ens mobilitzàvem, lluitàvem, ens expressàvem, etc., el que eren els partits polítics que havien fet Junts pel Sí, els que estaven, diguem, d'una manera una mica contradictòria, que no se sabia ben bé si ho acabarien fent el referèndum de l'1 d'octubre, fins que ja no van tenir cap més remei, entre altres coses perquè la CUP els va dir que si no hi havia referèndum no hi havia pressupostos, no caldria oblidar això. Vull dir que confiàvem molt que aquesta política dels partits, perquè teníem majoria al Parlament i teníem el govern de la Generalitat, no se n'ha d'oblidar, clar, és com tenir totes les... un repòquer, ho teníem tot, teníem el carrer, teníem els partits, teníem el Parlament, teníem la Generalitat, què més vols?
Clar, no és que haguessis de confiar en això, és que això era patrimoni nostre també. La Generalitat no ens l'havien atorgada per gràcia reial, sinó perquè era una institució històrica construïda pel país i des del país. Per tant, ho teníem tot. És lògic que si no aconsegueixes allò que pretendies, quedis decebut, quedis deprimit, pensis que... Però el principal és dir què és el que no es va fer bé. És a dir, jo sostinc, i ho dic en veu alta sovint, que dir únicament que és que els polítics van trair, que van tenir por, que ens van deixar penjats, etc., és una evidència massa evident com per creure a les primeres de canvi. És veritat, això. Però és veritat que, per exemple, l'Assemblea, en un moment donat, tenia tant de poder, tant, que si s'hagués proposat ella, en el moment que fallen els partits i el Parlament, posar-se al capdavant de la situació política general, hauria arrossegat el país darrere, i no ho va fer. No ho va fer, no ho va voler fer, no ho va saber fer o no s'ho va plantejar. Però ho tenia allà. És a dir, en el moment que es fa el 1 d'octubre i passes al 3 d'octubre i ja tens un moviment general que no solament és independentista, sinó que ja era contra la repressió espanyola i, en fi, en termes literalment democràtics, que obliga el rei d'Espanya a sortir a la nit a fer un discurs feixista, en aquell moment hi havia un buit de poder que no el va ocupar ningú. No el va ocupar el president de la Generalitat, ni el va ocupar el Parlament, perquè un Parlament en una situació, no diré revolucionari, però gairebé, perquè enfront de l'estat espanyol aquell era un moment revolucionari. Ells veien que Catalunya se n'anava. Se n'anava i se n'anava. Per tant, per ells era una situació realment límit. En canvi, per nosaltres semblava que era el més natural, com que era un acte democràtic, expressat democràticament a través de les urnes i amb un Parlament democràtic que li havia donat suport i que garantia l'aplicació d'unes lleis aprovades el mes de setembre, és a dir, gairebé un mes abans del 1 d'octubre, la famosa cosa de la llei i les estructures d'estat. Evidentment, aquella situació revolucionària, si voleu dir-ho així, necessitava un poder efectiu que la fes, que la proclamés, la conservés i la tirés endavant en tots els ets i uts. Bé, es va demostrar que els partits que venien de 40 anys gairebé d'autonomisme no estaven preparats per fer aquesta revolució democràtica per la independència. No estaven entrenats, és a dir, tu no pots fer que un atleta acostumat a fer 100 metres li facis fer una marató. S'ha de passar uns quants anys d'aprenentatge. És una pena que aquests partits no hagin après la lliçó i haver vist que si en el primer empat, del 1 d'octubre fins al 27, ells no van ser capaços d'encapçalar això, de mantenir-ho i conservar-ho, els 7 anys que han transcorregut des d'aleshores els podien haver aprofitat per entrenar-se. No per debilitar-se o per rendir-se o per tirar pilotes fora i deixar la gent que va votar el 1 d'octubre deixada de la mà de Déu per aquests partits. Aquest és el tema més punyent i més delicat perquè, ens deixa en una situació com a moviment que hem de reconstruir políticament el poder del carrer, perquè no tenim ja la institució al nostre servei. El Parlament actual no és un Parlament per la independència, ni molt menys. Tant de bo fos neutral. És espanyolista, bàsicament. El govern de la Generalitat és un govern, ja he dit, és un govern titella, està esperant que li truquin de Madrid per fer el que... O se'n van a Madrid a fer conferències a Madrid per explicar que han de ser comprensius amb Catalunya i que Catalunya vol tornar a ser el motor d'Espanya. Bé, això és com un malson, no? Com una cosa surrealista. Dius, què els hi passa? Bueno, que tenen por. Que tenen por. Clar, el fet que els altres tinguin por a nosaltres no ens dona, per dir-ho així,
la raó de victòria. Però és un afer que és una situació, és una cosa que l'hem de tenir molt present. Perquè si no, ens endinsem en una mena de tancament amb nosaltres mateixos, una mena de solitud i gairebé de nostàlgia o de melancolia, que no són gens bons en política, i molt menys en un país que ha fet el que ha fet fins al 1 d'octubre i, malgrat tot, ja es manté alguna cosa quan parli de noves formes de lluita, no? Però diríem que fins i tot va saber improvisar després de tota la repressió que va haver del 1 d'octubre en endavant, va saber resistir amb formes de lluita que no estaven pensades. És a dir, tot allò del tsunami democràtic i l'ocupació de l'aeroport i les marxes sobre Barcelona i tota la batalla famosa d'Urquinaona i tot això, no era una cosa pensada abans de l'1 d'octubre. I no la va dirigir un estat major, diríem, elegit o triat per ningú. Va ser una cosa que el propi moviment se la van pescar per continuar resistint. I clar, l'únic que podem dir és que el límit de la resistència és que tu no tenies una força capaç d'enfrontar-se a la policia, a la Guàrdia Civil i, si calgués, l'exèrcit espanyol. No teníem aquesta mentalitat encara. Dic encara perquè potser a partir d'ara, la segona fase que ha començat ara, diríem, amb la pèrdua de la majoria absoluta al Parlament, entrem en una nova fase. Potser que haurem de començar a plantejar-nos altres coses que no ens havíem plantejat fins l'1 d'octubre perquè, com a bons catalans que som, diríem, som la gent més demòcrata del món haguda i per haver. Però la política, quan estàs dominat per un estat com Espanya, que és un estat creat a partir d'un imperi atrotinat, literalment, fet miques, i que, per tant, diríem, concentra tota la ràbia a l'interior de les seves fronteres contra allò que es mogui, dic, nosaltres no podíem tenir aquesta capacitat reactiva per enfrontar-nos directament a les forces. Érem un moviment civil democràtic. I punt. La primera lliçó seria dir, n'hi ha prou amb això en endavant. Aquest és un interrogant interessant per veure si d'aquí es dedueixen quina mena de formes de lluita hauríem de fer i de quina manera ens hauríem de tornar a organitzar en un futur immediat. Això de demà és interessant que hi reflexioneu i que hi aneu, fins i tot com a testimonis del nivell en què es pot produir en endavant el xoc quan ens anem mobilitzant ja massivament. Serà una mena de pedra de toc. Allà hi veurem diverses coses. Veurem com es comporten els Mossos, que és una policia en aquest moment al servei de l'Estat. És una policia colonial, literalment. No donen ni tan sols un marge en aquests comunicats, en aquestes pàgines que he esmentat al començament, mai no tens la impressió que sigui una policia pròpia. Cap cas. No hi ha ni una sola cosa, ni una. Està feta amb uns termes d'una burocràcia que si l'hagués fet un buròcrata de Madrid diria exactament igual que la jefa, que és una senyora, que ha signat aquest comunicat. Per tant, demà probablement tindrem, primera, com es comporten els Mossos, què passa a l'estació amb la gent que corri per allà, no la nostra, sinó l'altra, la gent, el personal que corri per allà, quina reacció tindrà? Serà interessant de veure. I serà interessant de veure l'assemblea quanta gent aplega i com actua els diversos planos o nivells que s'ho té plantejat, que com és lògic aquí no en parlarem. Serà interessant de veure, per tant, la mecànica i és com observar en un laboratori al microscopi per investigar com es comportaran els bitxos que corren per allà segons allò que facis o deixis de fer. I
I això demà serà com una petita mostra que ens hauria de donar lliçons pel futur, per exemple, de cara a la Diada. Segons com vagin les coses demà, tindrem una lliçó també del límit nostre o no, del límit dels altres, de la nostra capacitat de resistir, de crear una opinió pública. Ahir jo sentia a no sé qui que deia que... Com ho feia anar? Venia a dir... Sí, els escenaris, dèiem, segons els escenaris, es lluita d'una manera o una altra. No, els escenaris els crees tu. Tu has de crear l'escenari. Tu. Obligar l'altre a venir al teu escenari. Ets tu qui el dissenya, ets tu qui el planteja i ets tu qui fa l'acció. Les accions no creen escenaris. Les accions o les fas perquè tu les has plantejades o les fas perquè l'altre ha creat l'escenari i tu vas contra ells. Però tu no crees l'escenari amb l'acció. L'acció la crea analitzar les coses, veure per on van, com un entrenador de futbol, per entendre'ns, sense anar més lluny. Ha de veure com és l'enemic, quines forces té, quins jugadors tenen, quina tàctica fa, com canvia les coses durant el partit, etc. Doncs això és igual. Això és igual. L'escenari l'hem de crear nosaltres. Per això demà l'escenari l'estem creant nosaltres. Són els Mossos que han de contestar al nostre escenari i els que tenen por. I això està bé. Això és un bon senyal, en aquest sentit, que l'Assemblea, si més no, ja es planteja un salt de qualitat, un nivell més alt, perquè va a una cosa que afecta majoria de gent, que és un exemple claríssim del tracte colonial en què estem sotmesos, tant econòmicament, com políticament, com en infraestructures, com culturalment, com en la llengua. Per tant, l'Assemblea va, diríem, de cara a cara contra aquest tracte colonial. I ho fa no solament quedant-se fora dient ai, o anant amb pancartes a les estacions i fent enganxines, que és un primer nivell elemental, però que no és suficient. Si tu no entres ja amb força allà al mateix nivell del que t'estan fent, evidentment en aquest terreny no faran res mai que afecti el seu domini, perquè s'està molt còmode no invertint, boicotejant i creant una situació que tendencialment empobreix el país, no solament en el sentit merament econòmic, però en el sentit moral. Perquè és que a mesura que et van humiliant i tu acceptes l'humiliació, cada vegada ets més esclau dels altres. Això és una política deliberada de Madrid, vull dir. I el de demà és un acte, diríem, d'orgull propi, si voleu dir-ho així, o de dir som aquí, continuem aquí i aneu-vos preparant. I per això aquest fet ens donarà bastanta... per bé i per mal, és a dir, és possible que haguem de arreplegar-nos, però fins i tot arreplegar-se bé, a consciència, sabem per què ho fas, també és una cosa que s'ha de saber fer. Que és una cosa que no vam saber fer a partir de l'1 i del 27 d'octubre. No vam saber arreplegar-nos. És com un exèrcit que pateix una derrota i en comptes d'anar tirant enrere amb ordre per conservar les forces, cadascú tira pel seu compte i ja no sap, ja ha desaparegut l'exèrcit. Nosaltres vam desaparèixer de l'escena com a moviment d'una manera, vull dir, com un sucre a l'aigua. Com és això? És a dir, com és que una gent que durant anys, i dic anys, diríem, expressament, perquè clar, habitualment diem, això va començar quan la sentència de l'Estatut, la manifestació del juliol del 2010, que per primera vegada la gent va començar a crear independència. Ui. Això ve del 2006, com a mínim, a la plataforma pel dret de decidir, que ja venia de l'oposició a l'Estatut del Maragall i el Zapatero. I la gent que va sortir al carrer el 2006 no cridava independència encara, però deien som una nació, primera, i tenim el dret de decidir, segona, que és el mateix que dir independència.
El que passa és que en aquell moment sortia a cridar independència, li va semblar a alguns dels politòlegs, que són la gent més perillosa del món, de la plataforma pel dret de decidir, que el que havíem de fer era un missatge molt democràtic que convenceria molt la gent i que si dèiem independència la gent s'espantava. Bé, es va cridar el que es va cridar i es va treure 80.000 persones al carrer. I després d'això es van fer les consultes per la independència, aquí al costat, a 4 passes d'aquí. I després d'això es va fundar l'Assemblea. I a partir d'aquí tot es va anar encadenant i el Mas va haver de fer el 9N com una consulta no vinculant. Bueno, molt bé, encara esperaven i estaven encara tan... Aquí faig una mena de parèntesi per dir llàstima que el moviment independentista és molt jove. Els independentistes no ho són, de joves, però el moviment és molt jove, té això, 15 anys. Però l'independentisme ve de molt... Llàstima que l'independentisme que nosaltres representàvem no hagués tingut tanta gent en el seu moment, perquè ara ja seríem independents. En canvi ara resulta que tenim molta gent i no tenim direcció. Abans teníem molta direcció i no teníem gent. I ara tenim gent que pensava molt i no tenia gent que arrossegués. I ara hi ha molta gent, hi ha hagut molta gent i no hem tingut dirigents. Bé, aquest és el país, és que Catalunya ara hauríem de fer una revisió històrica que no toca. Però en fi, la qüestió, jo venia a dir que en definitiva la cosa venia, l'època de la plataforma pel dret de decidir i que vam fer un treball ingent al llarg entre el 2006 i el 2018 de 12 anys continus de mobilització, organització i creació. L'assemblea, aquesta assemblea, l'ANC, el 2015 tenia 14, si no recordo malament, 14 sectorials, enginyers, metges, gent del món de l'economia, de tota mena, que havien ja creat, ja tenien, com aquell qui diu, una mena de dispositiu que si l'endemà haguéssim sigut independents ja es podia haver aplicat perquè el país continués funcionant. El tema de les pensions, el tema de la ciutadania, el tema de les relacions exteriors, les fonts d'energia, tot això, les sectorials de l'Assemblea ja ho tenien estudiat. De manera que només calia allò que un govern hagués proclamat la independència i l'Assemblea li anava a oferir en safata la manera de dirigir els grans sectors econòmics, energètics, financers del país. L'Assemblea, no el govern de la Generalitat. L'Assemblea, l'ANC, ja ho tenia. I se li va exposar davant el Viver Pissunyer, que era el delegat de la Generalitat per al tema de les estructures d'estat i l'inventor d'aquella estratègia de la llei a la llei que va ser aprovada al Parlament al setembre del 2017. Al setembre. Vull dir, havíem fet una feina ingent durant 12 anys, fins al 1 d'octubre, en tots els nivells, fins al punt que aconseguim fer un referèndum, que algun amic meu d'aquests, aquest mateix que estava aquest dia al meu costat en aquest lliurament de premis, em anava dient, això no es farà, el Rajoy ja ho té tot controlat, segur que no, o quan el Puigdemont el van detenir, ja estaven segur que el tornaven a Alemanya, doncs ni el Puigdemont va tornar a Alemanya i es va fer el 1 d'octubre. I això ho vam fer nosaltres. Clar, mirat així és com si haguéssim, diríem, perdut la memòria. I clar, és el pitjor que pot passar. No saber el que has fet. És molt pitjor en el món, diríem, tenir poder i no saber exercir-lo que quan el tens, perquè si tu tens poder, almenys busques la manera de tenir-lo. Però si el tens i no el saps fer funcionar, és com si no tinguis res. És aquell que li toca la loteria de cop milers de milions d'euros i no sap on
on col·locar-los i el poden estafar. Doncs això és una mica semblant. És com de cop i volta tenir una immensa riquesa i dir què fem amb ella? Què fem amb tot això que hem fet? I llavors hem perdut la memòria pel camí, en part, evidentment, per raons evidents. Primer, per la repressió, segona, per la divisió dels líders polítics. Evidentment, aquesta divisió materialitzada en gent que va a la presó, gent que ha d'anar a l'exili, materialitzada en les diferents estratègies en comptes de seure a dir no, escolti, el país necessita això i nosaltres ens agradi poc o molt com a partits, el país necessita això. I hem de renunciar a això, perquè el país ha de ser això. Fins i tot sí que hagués calgut haver-se dissolt i haver creat una altra cosa. Ens dissolem i creem el Partit per la Independència de Catalunya ara mateix. I és una nova formació política perquè hem vist que el que teníem abans ha fallat. I quan una cosa falla, doncs, senzillament, el que has de fer és liquidar-la i crear una de nova amb el que tens, els fonaments. Perquè tenien els fonaments, però tenien també la gent. No oblideu que encara al desembre del 2018 l'independentisme encara guanyava les eleccions. I només que hi hagués hagut la unitat mínima necessària s'hauria investit Puigdemont al gener, per exemple, al gener del 2019, i en canvi els únics que van anar al Parlament a investir Puigdemont, qui? Com sempre, els de la CUP, que són sempre els que paguen el pato de les coses que no es fan bé, que és el més fàcil. Però és així. Estaven allà, als seus escons, de peus, drets, allà, esperant el moment per veure si s'investia Puigdemont. Clar, després de tot això, la cosa es va convertir en una mena de vodevil. Ara poso el Jordi Turull, ara poso, en fi, Quim Torra. És a dir, la política, en aquest cas, va donar de si el pitjor exemple que es pot donar. La falta de coherència, la falta de rigor, la falta de gosadia i, sobretot, vam perdre el contacte amb la gent. Aquest és el tema cabdal, que és la segona lliçó. Els partits polítics, la institució va perdre el contacte amb la gent que havia fet el 1 d'octubre. Perquè això ho va fer la gent, no els partits. Que hi van col·laborar, és evident, de sota mà. Però per molta voluntat que hi posi un partit o un grup polític a mobilitzar gent, si la gent no està convençuda i no s'atribueix ella mateixa al poder, no surt al carrer. Perquè la gent que han fet política durant anys sabem el que costa mobilitzar gent per molta raó que tinguis. Per tant, diríem, els partits, la institució, va perdre el contacte amb la gent va perdre l'orientació perquè, clar, confiava massa excessivament en la institució en aquelles circumstàncies. I llavors, entre els uns que perden el contacte amb la gent i la gent que se sent desprotegida i que se sent no dirigida, es dispersa i ve la melancolia, el desencís, el que hem de fer ara, que és on som, més o menys. Sort que l'ANC s'ha mantingut, diríem, afortunadament, és a dir, que no s'ha dissolt com un sucre. Però és que això, precisament, ja ens hauria de donar la idea del que podem dir la pròpia força de la gent, perquè si no, l'ANC també hauria desaparegut o s'hauria convertit en un instrument merament, anem a dir-ho així, que parla de la independència en uns termes abstractes o culturals o en fi, com vulgueu, però que no estaria altra vegada com demà a peu del canó per dir, escolti, vostès estan allà i nosaltres estem aquí. És a dir, som antagònics. Vostès, l'Estat i les seves històries són això, però nosaltres som tot el contrari. Per tant, si l'ANC continua, és perquè continua una força latent, anem a dir-ho així, perquè se m'entengui,
de la pròpia gent. Llavors, què passa? Doncs que si és així, la pròpia gent, és a dir, vosaltres hauríeu de ser conscients que teniu aquest instrument, que és vostre. No és que l'ANC estigui allà i la gent estigui allà. És que si la gent no hi fos, l'ANC tampoc no hi seria, ja hauria desaparegut, s'hauria dissolt, o estaria col·laborant amb qui fos, fent campanyes d'aquelles, diríem, de conscienciació, d'anar pels barris, explicar el treball de la independència com si fóssim nens petits que comencen a explicar les maceroles, quan resulta que hem fet una cosa com el 1 d'octubre. Fixeu-vos el salt històric que això implica. Arribes a un límit en el qual posa l'estat espanyol en perill i ara hi ha gent que es pensa que hem de tornar a parlar de la llengua, per exemple, com si fos una cosa com quan havíem de fer les primeres eleccions autonòmiques fa la friolera de 45 anys, en els quals es deia l'autonomia serà bona perquè tindrem la salut garantida, a la llengua, no sé quant, tot era una cosa que era com si vinguessin els reis d'Orient a portar-te amb l'autonomia la cosa magnífica. I clar, nosaltres ara, després de fer un 1 d'octubre, no podem anar com si estiguéssim a l'època autonòmica, no pot ser això. Per tant, diríem, si tenim consciència del que hem fet, tenim consciència que tenim una organització que encara està en primera línia i l'Estat veiem que no ha modificat en absolut la seva política, sinó que l'accentua, és a dir, el tema de l'espoli fiscal, el tema de les infraestructures, el tema de la llengua, el tema de la cultura amenaçada, fins i tot el tema de la política internacional. Vull dir, nosaltres no tenim res a dir sobre el tema de la despesa en armament, no tenim res a dir. I estem en una zona molt delicada geopolíticament, molt delicada. I no tenim res a dir. Més aviat, al contrari, som gent que contribueix amb 22.000 milions d'euros l'any a que l'estat espanyol pugui efectivament gastar en despesa d'armament el que vulgui, com vulgui i com li roti al Congrés dels Diputats. Si això continua, és evident que no ha canviat, diria que ha empitjorat l'escenari. Perquè aquesta resposta dels Mossos de demà és la resposta de l'estat espanyol a una iniciativa democràtica nostra que és el dret de manifestar-nos. Ara imagineu, com he dit abans, que puges un esglaó i planteja, per tant, què t'espera o com t'has d'organitzar. I aquí ve la segona part de la qüestió abans que prengui una mica d'aigua. Tinc d'haver una mica presa perquè tinc una mena de rinitis al·lèrgica. Bé, llavors, què passa amb això que dèiem de noves formes de lluita o una cosa semblant? En un moment determinat, l'any passat, cap al mes de juliol, em sembla, vam fer un paper a l'assemblea que es deia Anàlisi estratègica i noves formes de lluita, que venia a dir el següent, bàsicament, que és el que jo he resumit aquí. Nosaltres portàvem una lluita per la independència a un alt nivell polític, que era la independència política com a tal, és a dir, separar-se d'Espanya i crear un estat propi. Però en termes bàsicament democràtics, que era l'estat, si vol, nosaltres oferíem diàleg, seure en una mesa de negociacions i a partir de la pròpia Constitució espanyola que l'Estat ens concedís, ens atorgués la sobirania per fer un referèndum amb un debat públic, amb propaganda a favor i en contra, etc., amb els mitjans públics al servei d'això i qui guanya guanya. Aquesta és la nostra posició. Com que no ens la van deixar fer, l'hem fet pel nostre compte. Però la posició era democràtica. Però, en canvi, el tractament que nosaltres rebem per part de l'Estat, com he dit abans, no és democràtic, és colonial. I un tracte colonial no és mai democràtic. Perquè, clar, el colonitzant no té dret a dir-hi la seva, a defensar el seu, a controlar la riquesa,
a controlar la distribució de la riquesa i, en definitiva, a ser l'amo de la seva pròpia terra en termes de producció, distribució, i ja no parlem en el nivell simbòlic i cultural, perquè en aquest moment la guerra contra la llengua és una guerra a mort. Si ens descuidem, d'aquí uns anys podem trobar-nos ja en una situació realment molt delicada. Per tant, hi havia una mena de, el que podríem dir, desequilibri. Hi havia una lluita política per la independència amb un estat que ens tracta com una colònia, no com una part amb la qual democràticament pots dialogar, com s'ha fet a altres llocs, al Canadà mateix en un moment donat, la pròpia Anglaterra, usant naturalment l'Estat les eines amb tota la mala intenció. És a dir, de cop i volta els escocesos, si deien sí a la independència, doncs pràcticament era com si desapareguessin del mapa, i el Canadà, que és quasi el mateix, en fi, etc. L'Estat, evidentment, crea una eina, una arma fonamental, que és la por. La por és la primera forma de repressió, diguem, més sòlida i més ben establerta al llarg de tota la història. Llavors, aquest desequilibri feia que nosaltres aquesta part colonial no la tinguéssim present. És a dir, això de les infraestructures, que és una cosa que te la munten com vol una gent de Madrid, que té un caràcter que tracten efectivament aquest nivell, si compares amb l'AVE o compares amb les infraestructures de la capital d'Espanya, etc. Aquesta part nosaltres no l'havíem tractat. Cultural, religiosa, simbòlica, en un local d'una empresa colonial, Endesa. Per què dic que és colonial en aquest cas? L'edifici és un edifici del que eren abans la central elèctrica de Catalunya abans de FECSA, que és un edifici de maó modernista de finals del segle XIX, al costat de l'Arc de Triomf de Barcelona. Allà dintre s'hi celebrava l'acte que ara és d'Endesa, és a dir, va passar a FECSA i de FECSA a Endesa, que en Catalunya evidentment no té res a veure, perquè el senyor que va sortir a parlar era el director d'Endesa a Catalunya. És a dir, diríem, oficial, un buròcrata, un agent colonial. Aquest senyor és qui donava la benvinguda. Ni una sola persona al públic, que era gent de cultura i gent políticament conscient i gent va aixecar i dir: escolti, vostè què fa aquí? Vostè lloga el local, però vostè ens ha d'adreçar la paraula a nosaltres? De què? Això dona la idea de fins a quin punt ens hem menjat, ens hem empassat l'ham d'aquesta mena de no entendre la relació entre la vida real i la vida colonial que ens imposa. Un acte de l'abadia de Montserrat, en un local que va ser, des del punt de vista arquitectònic i naturalment econòmic i industrial, la mostra de la revolució industrial a Catalunya avançada. Això s'ho menja després FECSA, que malgrat tot encara eren forces elèctriques de Catalunya, i això s'ho acaba menjant Endesa, que ja és el que és Endesa. Especulació en l'energia, en la pobresa energètica, etc. I naturalment amb els canvis climàtics i el que vulgueu. I això, el món de la cultura catalana, que hauria de ser el més conscient del món, atès que ha assistit a un acte com el 1 d'octubre, s'ho menja amb patates. On està, doncs, la consciència de país que tenim? Si la gent més il·lustre, o més preparada, o més llegida, són incapaços de dir: ei, mosso, vostè deixi estar, que ja li paguem el lloguer del lloc perquè ens agrada, però vostè no ha de parlar en el món cultural català en nom d'Endesa, que és una empresa colonial. Ni un. Això es revela, dona una idea de com, a nivells de la vida quotidiana, quan tu agafes els trens del Maresme i vens cap aquí i veus el tracte colonial, fins i tot a nivell sociològic.
perquè veus tots els pobles del món allà barrejats, com si estiguéssim en un lloc, en un no-res, com si no fóssim, com si el país hagués perdut el contacte amb la seva pròpia història o raó de ser, simplement perquè no pot ordenar-ho, no pot ordenar el tràfic ferroviari, no pot ordenar la forma de vida de la gent, i la gent pobra ara només pot agafar el metro o el tren, perquè evidentment són les condicions de reproducció del sistema que tenim. I així funciona el país a aquest nivell colonial. Per tant, n'hi ha prou a posar pancartes a les estacions o anar demà a Sants? No. No n'hi ha prou. No n'hi haurà prou. Punt. No n'hi haurà prou. Les formes de lluita anticolonial són sempre lluites de sabotatge del metròpolis. És a dir, van directament al cor de la seva reproducció, per impedir que continuïn. Ja està. I aquest és el tema. No cal explicar res més. Vull dir, són accions que van directament al cor del sistema de la reproducció. Edificis, mitjans i el que sigui. Nosaltres, jo crec que l'Assemblea, dic clarament, crec que això no crec que estigui ara en la seva agenda, però és igual. Ens ho trobarem tard o d'hora si continuem. Si continuem, ens trobarem amb tants obstacles per part de l'Estat i amb tanta impotència per part nostra que si no fem un pas endavant, i aquest pas endavant s'ha de fer, jo crec, molt des de la base. És a dir, probablement ja no n'hi haurà prou a fer programes polítics, sinó que s'han de fer programes d'intervenció de base, amb grups que intervinguin a les comarques, per exemple, i que estudiïn bé la situació de la comarca, el seu nivell, la gent que té, i que des d'allà, comenci la resistència. I si pot haver-hi una mena de federació de comarques que guiïn això en un estat major, fantàstic. Per tant, la situació és: l'Assemblea en aquest moment ha de fer el paper que ha fet sempre, que és mobilitzar gent com demà. Impecable. Segona, jo crec que hi ha d'haver grups específics d'acció a nivell comarcal que vegin les condicions en què s'està produint aquesta mena de política colonial espanyola, sigui infraestructures, economia, energia, etc. Per exemple, el Pirineu. Com s'ha de lluitar el Pirineu per evitar que es converteixi en una economia merament turística? Com s'ha de fer? Evidentment, amb pancartes no, segur. Amb denúncies al Parlament tampoc, perquè és un Parlament que precisament fa del turisme la raó de ser de l'economia catalana en primera línia. Com ho ha de fer? Ells ja s'ho faran ells, però s'ho han de fer ells. Els de les Terres de l'Ebre no els hem de dir els del Pirineu com han de fer, perquè, evidentment, cadascú sap quines condicions està, quina gent té, què ha fet, quina experiència té, quins instruments i quin territori. No és el mateix fer coses al Delta que fer-ho al Pirineu. I no és igual, naturalment, fer-ho a una ciutat com Barcelona que fer-ho a Osona, és evident. Són situacions distintes, encara que el país sigui un, aquestes situacions distintes obliguen a especialitzar-se. Que cada comarca, o cada intercomarcal, o cada part del territori que, encara que pertanyi a distintes comarques, tingui situacions sensiblement iguals, és allà on la gent s'ha d'organitzar i intervenir directament sobre la realitat. No ha d'esperar que vinguin de Barcelona l'ANC, l'Assemblea o el secretari de dir anem a Sants a fer-ho dels trens. Fantàstic, però jo passat demà voldria que això es fes aquí, en les estacions del Maresme, per exemple. No esperar anar a Sants, fer-ho aquí. Com? Jo no soc d'aquí, però si fos d'aquí, jo soc de Badalona i si estigués a Badalona sé com ho faria. Sé com ho faria. Hi ha uns quants ponts a Badalona estratègic que estan molt bé per fer segons què, en fi, etc. Per tant, sí, necessitem grups d'intervenció comarcal
especialitzats en fer lluita anticolonial de base, econòmica, social, simbòlica, lingüística, cultural. Perquè tampoc la llengua no està igual a Girona que el que s'anomena àrea metropolitana. Aquí es necessita una altra política d'intervenció molt més fina, més penetrant, més com pluja fina, probablement. En altres llocs no tant, etcètera, etcètera. I qui diu això, diu la pagesia, evidentment, i diu la transició energètica, i diu tantes coses. I diu quina mena d'economia volem. Pot haver-hi una economia general pel país, però probablement la forma de construir-la, per tenir una visió de país, hem de partir de les condicions distintes. El país també està desigualment desenvolupat. La distribució de la riquesa al país no és igual a tot arreu. I en canvi necessitem saber com utilitzem els recursos de cada comarca, com aquesta comarca contribueix al nivell general de riquesa i qui controla això i des d'on. Doncs s'haurà de fer des de baix, perquè únicament el Parlament, per molt democràtic que sigui, i el govern, per molt democràtic que sigui, a aquests llocs no hi arriba aquest nivell bàsic del que jo intento anomenar el control del territori per la pròpia gent, que és el tema. Perquè el dia que es proclamés la independència és aquesta gent organitzada comarcalment la que garantirà el control del territori. No els Mossos o no una força creada no se sap des d'on. No. La pròpia gent defensarà el seu espai. I naturalment ho haurà de fer amb un pla general, que això ho ha de fer aquesta mena de federació comarcal en la qual hi hagi un estat major que dirigirà aquestes operacions. I això, clar, ens obliga a cadascú de nosaltres a ser menys melancòlics, a no conformar-nos a pagar un rebut mensual i a convertir-nos en militants. Hem de ser més militants, més compromesos. Ser un militant vol dir 3 coses. Pensar, actuar i organitzar-se. Les 3 coses van juntes. Òbviament, si no hi ha pensament, per molt que facis, és com una roda d'hàmster, no? Estàs fent coses contínuament, però evidentment, com que no entens per què les fas o no entens les realitats en les quals vols intervenir, naturalment és com estàs repetint, traient aigua amb un cabàs. Però si hi ha massa pensament i la gent no fa res, no intervé, el pensament es queda efectivament escrit damunt un paper o tancat en un cervell. Per tant, si hi ha pensament, hi ha d'haver acció. El pensament ha de ser per intervenir, per canviar les coses. I si tenim pensament i acció però no estem organitzats, llavors les coses que fem queden escampades d'una manera, les quals ni la gent a la qual t'adreces acaba d'entendre el missatge perquè no acabes de saber-ho, diríem, vendre bé, expressar-ho bé organitzadament, mentalment i materialment, i evidentment l'enemic sempre t'agafa per la banda més dèbil, que és que no estàs ben organitzat per atacar i per defensar-te. Pot ser que siguis un bon atacant i no sàpigues replegar-te, o pot ser que siguis molt bon defensor i no sàpigues atacar mai. Això és l'organització, saber quan has d'atacar, quan has de defensar, com has de replegar i com t'autodefenses pels mitjans que toquin. Jo crec que la fase de la defensa civil, de la resistència civil violenta, encara és molt útil quan tinguis un gran moviment de masses, però jo crec que en els 7 anys que han transcorregut des del mes d'octubre, des de l'octubre de 2017, l'Estat també ha après molt. Ja agafar-lo com el vam agafar el 1 d'octubre ja no serà possible. Per tant, exigirà també combinar formes de lluita, de resistència i d'autodefensa, diríem, flexibles i adaptables al que vulguis aconseguir. Demà, probablement, davant
Sants hauran de fer un acte de resistència no violenta clàssica. Però si fos un pla general per tot el país, que hi hagués una jornada de mobilització, diríem, a tot el territori, potser amb això en tindríem prou, però potser en altres llocs potser no en tindríem prou. Dic tot això perquè ens anem també mentalitzant que si no volem repetir el 1 d'octubre, si volem fer-ho una altra vegada, jo defenso, jo he escrit a VilaWeb que estem en una segona guerra, ara hem fet ja la primera, que va acabar la situació que ja coneixem, i ara hem entrat en la segona. Al moment que hem perdut la majoria al Parlament, entrem en una segona guerra. Jo parlo de guerra, no guerra en el sentit clàssic de la paraula, però l'estat espanyol està en guerra amb Catalunya. Si Catalunya no sap estar en guerra amb l'estat, això és una altra cosa. Llavors haurem de parlar que el país, en fi, el que se solti, ja sabem el país, ens podem queixar-nos eternament i lamentar haver caigut en aquest país i tot això. Però clar, jo crec que la gent que ha fet una cosa com el 1 d'octubre no es pot resignar ja més a dir, ai, quin país, home, quin país. El que vam muntar a nivell internacional i enfront d'Espanya no es fa a la volta de la cantonada ni fa el primer arribat. Cal tenir una història, una societat civil molt potent i unes conviccions democràtiques molt profundes. Si es té això, per què no hem de plantejar-nos que en la segona fase de la guerra haurem d'aixecar el nivell d'afrontament, si volem la independència, perquè si no la volem és millor no parlar-ne, és millor callar i dir, miri, escolti, a mi no em parli d'independència perquè això no en tinc ganes, és igual. Però si parlem d'independència hem de ser conscients que per aconseguir-ho hem d'anar aixecant progressivament els nivells de pensament, de lluita i d'organització. I és aquesta fase que estem ara. Llavors, la tercera part de l'assumpte és que si fem un tipus de lluita nova que és complementària d'aquests moviments massius, és a dir, si nosaltres aconseguim treure altra vegada milers i milers de persones al carrer, això dona una idea de poder. I això és molt important, tant a dintre com a fora. Això és fonamental. Però alhora, si vols debilitar la revolució de l'Estat a Catalunya, has d'anar fent una lluita clarament molt més forta i més anticolonial i més decidida. I la tercera és que, clar, la pregunta clau és qui dirigeix això? Perquè, clar, els partits que tenim això, per distintes raons, no ho poden fer o no ho saben fer o no ho volen fer. I, per tant, moure's molt i no tenir després que aquest poder s'estableixi i s'imposi és una altra vegada treure aigua amb un cabàs. Aquest tema l'Assemblea no li toca tocar-ho, perquè l'Assemblea per si mateixa, per la seva pròpia definició, no és un organisme polític. Però diria aquí, a la gent que siguin secretaris de l'Assemblea i els que no ho siguin, que aquestes coses és igual que les neguis que no. Hi són o no hi són. I si hi són, se les ha de mirar cara a cara i si no hi són no cal inventar-les. Però si hi són, s'han de mirar. I llavors què vol dir això? Vol dir que, clar, ara imagina't que tu vols recuperar la majoria absoluta del Parlament d'aquí 3 anys. Amb què? És a dir, amb quin instrument? Votarem els partits que ja hi són? Bé, això ja sabem de quin mal hem de morir. Podria ser, i aquí sí que la política o la imaginació política és bona, perquè podries dir, home, si en un parell d'anys l'Assemblea recuperés la iniciativa i la força que tenia abans del 1 d'octubre, obligaries els partits polítics que ara estan fent la viu-viu a tornar a dir no, la independència torna a estar en primer pla. Bé, podria ser. Però en qualsevol cas, com que aquests partits no es renovaran perquè ells s'hagin barrejat amb la gent, sinó obligats per la gent, que és una cosa molt diferent.
tornaran a repetir les mateixes coses, tindran els mateixos dirigents amb noves cares, tindran les mateixes manies de partit, el meu programa, la meva gent, els meus puestos, els meus llocs, els meus espais, les meves enquestes, i tornarem a estar igual. Què vol dir això? Doncs que l'assemblea, li agradi o no, té la mala sort que es troba que ha de ser mobilitzadora de molta gent, ha d'intentar donar suport o col·laborar o ajudar grups comarcals d'intervenció, però alhora ha de tenir alguna idea política de per on va. No dic per crear un partit, ni una llista cívica, ni res que s'hi assembli, però evidentment ha de pensar en termes polítics també. Per què? Perquè probablement, si tu tinguessis la fortuna de crear aquest nou moviment, t'hauràs de plantejar amb qui t'alies i quina mena de programa fas per aconseguir recuperar la majoria del Parlament per part de l'independentisme. I això es pot fer de moltes maneres, però si no es fa, arribaran aventurers que s'inventaran qualsevol cosa, o arribarà un partit que es farà amb la presidència d'un tinglado i el portarà cap on vulgui, o trobaràs amb una propaganda pública que et confondrà la teva gent, etc. Per tant, estàs obligat, t'agradi poc o no, amb el buit polític que hi ha, a fer política. No com a partit, però sabem cap on vols anar. I insisteixo, si nosaltres volguéssim recuperar la majoria absoluta del Parlament d'aquí 3 anys, hem de començar a pensar en quina forma política creiem que hem de tenir. No en què ens hem de convertir, sinó què s'ha de crear. A qui hem d'ajudar, o què hem de pensar a contribuir, etc. Ja no podem esperar com abans que els partits facin al Parlament allò que nosaltres fem al carrer. Entre altres coses, perquè l'Assemblea també ha tingut presidents partidistes i presidentes, no ens oblidem. L'Assemblea no és una mena de volum blanc, impolut i verge. Ha tingut presidents i presidentes molt tendenciosos. Per tant, ja ha fet política d'una altra manera. Aquí el que es tracta és que la política es faci amb la gent, des de la gent i per la gent. Que ja ho havíem fet fins al 1 d'octubre, però ja dic que ens va faltar la lluita anticolonial i ens va faltar la voluntat de direcció política. Si ens tornen a rebassar això una altra vegada en la Segona Guerra, haurem de començar una tercera o haurem definitivament de tornar-nos tots melancòlics i quedar-nos al sofà queixant-nos del país que tenim. I jo, francament, això és l'últim que faria si fos algú de vosaltres. Gràcies. Hola. Comencem el torn de preguntes. Si algú vol preguntar, que siguin breus, sisplau. Penso que amb l'ANC seguim estant igual, ja des de fa molts anys, l'Os Feliu, l'Utxer, ja els hi vaig dir moltes vegades. Anem d'aprenents, anem d'aficionats. On estan els professionals competents? Com té l'Estat? Màrqueting polític, grans estrategues, on són? Perquè si no els tenim és abocar a la gent al peu dels cavalls. Perquè això que diu del sabotatge i tal, home, és que això és portar a l'escorxador la gent. On serà l'escola de formació? Oh, perquè això s'ha de formar. Això s'ha de formar. Si no vas d'aficionat i incompetent. No m'ho demani tot, no ho he de fer jo, això. No. És que, a més, jo penso que això, de sortida, estàs enxampat.
Jo aquí, per exemple, veig gent que no havia vist mai, igual és un infiltrat. Ah? No, és que això existeix. Però llavors no ens mouríem de casa. No, estic dient que no s'hagi de fer. Que toco de peus a terra, que aviam si comencem per professionalitzar-ho. Perquè l'estat està molt professionalitzat. Sí, acabo. Fins i tot té assessors neuròlegs, igual que es fa el neuromàrqueting. I s'estan omplint d'èxit tenint la societat supersubjugada. Llavors, jo més que sabotatge, que això de sortida ja està, jo parlaria de boicot. I el boicot el pot exercir tota la població. Ara, per exemple, a França han fet una cosa que és els dies de no comprar. I han estat uns dies que ningú ha comprat res de res. I això és més fàcil i més accessible per a la població i més potent. I, sobretot, aviam, si no professionalitzem l'ANC, val més que no ens moguem perquè anem de cara al fracàs, a l'escorxador. Hem de tenir gent molt competent, ja ho he dit amb diferents presidents i presidentes de l'ANC, i seguim igual. I vull dir, costa molts diners, perdona. Igual que amb advocats hem aconseguit gent molt competent, professionals, i que per la causa han fet el seu esforç, amb els de més especialitats també els podem tenir. Així que, si no ho veig que es professionalitza, és anar d'aficionat i anar a l'escorxador. I després, no toqueu mai el tema de la via a Nacions Unides. No impedeix que també l'obrim aquesta via i l'encetem. Encara ningú ha dit a les Nacions Unides que volem ser independents. Ni el Puigdemont li va dir amb el Rajoy, és que volem la independència. Doncs comencem per aquí, que són coses que no treuen una de l'altra, és paral·lel. I internacionalment, mira de fer amics. Però bàsicament, jo penso que res de sabotatge, hi ha tot com a molts boicot, que llavors sigui molt participat del poble i no sortir afectat, perquè et diran perquè facis un boicot. Jordi, quina pregunta fas? Quan professionalitzareu l'ANC? No soc pas jo qui ho ha de dir. Qui ho ha de dir, doncs? L'ANC té un secretariat i té un comitè permanent. Llavors tu aquí representes, doncs, avui aquí? Jo ningú, jo sóc jo. Jo no estic parlant en nom del secretariat, jo sóc Julià de Jodes, escriptor. Val. Bueno, i com ho veus? Com ho veus, doncs? Jordi, ja has fet la intervenció. No, doncs com a escriptor independent de l'ANC, com ho veus, això que t'he proposat? Com veig què? De professionalitzar-ho. Algú vol fer una altra pregunta, sisplau? Has de tenir primer una cosa bàsica, una massa crítica elemental, perquè és que si no, perquè tu pots tenir una dotzena fantàstics professionals que no sàpiguen fer res perquè no tenen gent. L'Assemblea té una comissió d'estructures de país, on estem arreplegant gent bona de distints àmbits. Economia, sanitat, salut, relacions exteriors, en fi, etc. Però aquesta gent, per molt que facin, i són bons, i són gent que estan treballant a l'administració pública i en la privada, i són gent acadèmica, estudiosos, i són gent amb molta experiència, si no hi ha gent mobilitzada, l'únic que poden fer són informes. Per tant, què és primer, l'ou o la gallina per tu? Ja que em preguntes, què és primer? Crear un grup de professionals. Això, si tu crees un grup de professionals, crees un grup de dirigents pràcticament clandestins, que són els que en última instància, com si fossin un partit clàssic revolucionari, de gent clandestina que dirigeix. Per això aquest país no ho admet. I no ho admet perquè ja, si has fet el 1 d'octubre, l'experiència és de molta gent, no de 4 professionals. Una altra cosa, que sí que això sí que estic d'acord. Si tu has de crear una nova força política lligada a aquest moviment, sí que necessita gent bona, especialitzada i professional. Però no estem encara en aquesta fase. El que jo em preguntaria és, s'ha de fer abans? Jo crec que no. Encara no. Perquè és que hem de crear una nova fase de gent que canviï el rostre de l'independentisme. Encara som gent massa gran, massa vells, massa coneguts, massa suats. Aquest és el tema també. En comptes de professionals necessites
gent de 30 anys que dirigeixen això, que dirigeixen el moviment. Això ho hem perdut. Julià, som al Maresme, per tant, tu ets de molt a prop, de Badalona. Tenim problemes cada dia que anem i tornem per anar a treballar o per fer vida normal, comercial, familiar, sanitària. Tenim problemes molt greus. Els nostres pagesos, els pocs que queden, i els nostres ramaders, els estan fotent els terrenys que tenien per fer centres comercials que potser dintre d'un any no funcionaran, i per tant cada dia hi haurà menys pagesos i menys ramaders, i tenim problemes a les indústries del voltant. Tu que ens coneixes una mica, com a comarca, què ens aconsellaries per organitzar-nos? Què ens diries que hem de fer? Això és una pregunta per un professional. Quan pagueu? No sé, jo què s'ha de fer aliment, no sé. Primer de tot, bàsicament per mi, el principal, ja m'adreço a tu perquè tu vas fer la pregunta, però en fi, és saber amb quines forces comptes. En sou 10, 20, 30, 40, sou 30 grups dispersos, sou pagesos, estudiants, petits industrials, oficinistes i pescadors, què sou? Jo no en tinc ni idea. Vull dir, la vostra base independentista, sociològicament, en què consisteix? Està organitzada a nivell sindical, a nivell, diríem, local, és a dir, la gent de Vilassar té la mateixa estructura i la mateixa mentalitat que la de Premià o la del Masnou o no? No ho sé. Això sou vosaltres que heu de fer una mena d'escandallo, d'aixecar acta de qui sou, què teniu i fer una mena d'assemblea comarcal en la qual es comença a discutir problemes concrets i a la vegada una visió general de comarca. Teniu tot un problema demogràfic, com tot el país, però un problema demogràfic molt seriós. Teniu tot un problema de... no teniu sol per fer habitatge, com qui diu. Tu mateix acabes de dir el que està passant, no sé, a Santa Susana i a Pineda i tot això, el que està passant amb el tema dels terrenys, l'especulació. Clar, com frenes l'especulació d'allò que se'n diu globalització? Empreses comercials, sectors d'aquest tipus que venen aquí com si fos una terra oberta, un país obert. Com es fa això? Clar, a mi, Jordi es diu, boicot no, sabotatge no, boicot. Són coses complementàries, depèn del moment. Depèn. Pots començar fent un boicot i si no és efectiu, doncs fer un sabotatge. Per exemple, mira, posem Arbúcies. Una de la gent d'Arbúcies és l'aigua que s'emporten cada dia les embotellades. Tu què faries? Boicot o sabotatge? Boicot, no els hi compraries ampolles d'aigua a Arbúcies o impediries que sortissin els camions? Què faries tu? És com el sabotatge si no ha estat molt ben organitzat i preparat, No, fracàs. No comencem així perquè si no, clar, No. ens mouríem de lloc. No, la pregunta és, la primera pregunta que és de pensament és, és aquesta, és, si tu vols impedir que aquestes empreses continuïn tractant el teu territori com si fos terra de ningú, què fas? Doncs a dia d'avui, Sí. boicot, perquè sabotatge estàs enxampat el dia següent. Molt bé. I com fas el boicot? No comprant aigua? Bueno, és més llarg. És com la democràcia, Sí. que és lenta en decidir, Sí. però és molt millor que altres sistemes. El boicot és llarg, cal mentalització, és com, per exemple, no hi ha mentalització aquí de cooperativista, que havíem estat líders en cooperatives, és la forma de projecte empresarial més humà i més just, cosa que farà 2 mesos vaig tenir ocasió de parlar amb l'Endacari en una conferència que va venir, i em va dir que a Euskadi el cooperativisme està en alça, i aquí l'hem anorreat. Vale? Doncs
El boicot ha de ser, per exemple, a França, estan molt més culturalitzats que nosaltres. Però si entrem en aquesta discussió no acabarem. Doncs sabotatge jo no. No, perquè Euskadi no és Catalunya. Ei, perdona, som homo sapiens, com tots, no som virtuosos uns ni els altres. No és una qüestió de classe, de raça, de tal. És que són 1,5 milió de persones. No, és que no és la mateixa economia. No, clar, és que comencem per aquí. Amb quant contribueix Euskadi a les arques de l'estat espanyol? Cobren. Cobren, sí. En canvi, tu estàs donant 22.000 milions. Va, comença el boicot per aquí. Va, explica'm un pla per no pagar. Ja t'escolto, Per començar... No, ja t'escolto. No, aviam, per començar, jo anava per artista, però no volia passar fam i em vaig decantar a la tècnica, vaig fer enginyeria. Jo vaig fer al revés. M'he dedicat a passar fam deixant la tècnica, mira. Doncs ara me podries ensenyar tu a mi. És que sou més grans. I he seguit aquesta línia, màrqueting a ISADE, enginyeria mediambiental i tal, no? I amb el que jo no soc competent, intento ser honest. I en tot cas, primer aprendre. I després començar a fer i no deixar de fer res sense intentar-ho, però amb unes bases i uns coneixements, perquè si no vaig de cara al desastre. És així. Està bé, però deixa'm fer-te una pregunta. Tu encara avui, quan camines per Barcelona... Em van fotre fora de Barcelona, soc un exiliat interior. Em van dir que el lloguer me'l pujaven al doble. Quan camines per Barcelona encara ensopegues contínuament a cada cantonada amb aquelles indicacions de l'Assemblea perquè la gent que venia del Clot o venia de Sant Andreu o venia de l'Hospitalet tingués el lloc a una ciutat com Barcelona. Això et sembla poc professional? Tu saps el que és això? Tu saps el que és moure una gent com ho ha fet l'Assemblea durant anys, o fer el que he dit abans, tenir 14 sectorials que van dissenyar el país que s'havia de fer l'endemà? Això et sembla poc professional? Allà hi havia enginyers, advocats, economistes, metges, infermeres, mestres, gent de teatre, gent del món de la cultura, què més volies? Sí, el país, aquest país, des del punt de vista, diríem, de la capacitat de crear o de recrear un país nou, ho té tot. L'únic que li falta és el poder polític, no els professionals. Els professionals el tenim així, però ens falta el poder polític. Però o sigui, els diners... El que se sap fer bé, que se segueixi fent bé, ara, per exemple, el de Sants, s'hagués pogut muntar amb columnes, com s'havia fet. Vinga, la columna que vingui des del Maresme, la columna que vingui del Garraf, la columna que vingui del... Si pogués ser així, jo no estaria aquí fent una xerrada. Estaríeu tots ja formant una columna a Barcelona aquesta nit? Que no ho entens, el problema està en que tu ja no tens capacitat per mobilitzar columnes. Es fa la crida. Ja no som una empresa gran, som una petita i mitjana empresa, l'ANC. Però imagina que en vinguin una vintena del Penedès. Bueno, són 20. Pues això segur que esperem que vinguin, perquè ja s'ha donat ordres que vinguin en tren. A veure si l'infiltrat seràs tu al final. Gràcies per les teves explicacions. Dues qüestions. Una has dit que calia rejuvenir el personal, com si tens la fórmula màgica. I la segona seria parles d'aquesta fase de guerra, també el llegeixo a la web. T'haig de dir la veritat que a vegades em costa d'entendre perquè el teu nivell és bastant elevat i a vegades és difícil pels que no som tan lletraferits. Quin paper hi juga Òmnium i el Consell de la República en tot aquest panorama que ens has dibuixat? La part jove el que necessita és altres formes de lluita. I altres formes de lluita vol dir les formes de lluita que fèiem quan érem joves. Jo tinc una foto meva l'any 70, jo tenia 20 no sé quants anys, al Passeig de Gràcia, que és quan els judicis de Burgos, que es va fer la tancada a Montserrat, hi va haver gent que no ens vam anar a tancar a Montserrat, sinó que vam sortir al carrer. Jo anava amb una llamborda a la mà, en aquella foto que me la va fer no sé qui, i me la va deixar veure un col·lega meu
que ha estat investigant coses de l'any 69, que és l'Eduard Márquez, que ha fet un llibre que es diu 1969, que va estar cercant i parlant amb molta gent de l'època per fer un llibre que és narratiu, però bàsicament és sobre fets reals, no? I de cop i volta van sopegar amb una foto meva, que jo l'havia perdut de vista, on jo estic allà. Bueno, jo, si pogués, faria això. Jo tornaria a això. És una manera eufemística de parlar. Però la gent jove el que necessita no és tancar-se a Montserrat amb el Gabriel Ferreter i la Montserrat Roig. És una altra cosa. Si tu tens un país ocupat, un país colonitzat i un país reprimit, la gent jove, l'única alternativa és dir-li el dia que inaugurin el Camp Nou, ocupeu el Camp Nou i a veure què passa. És una manera de parlar, però hi ha moltes més. La capacitat imaginativa és la base de la política també. És a dir, crear, ho he dit abans i ho repeteixo, tu has de crear els escenaris. I en aquest cas, els escenaris has de tenir una gent que pensi en aquests termes, allà on realment la gent està sent guanyada o pel pessimisme, que és l'extrema dreta, perquè és que quan es diu aleatòriament bueno, la gent jove ara fan enquestes i totes d'extrema dreta, no és exactament això. És que s'apodera d'ells un pessimisme que l'única alternativa és l'acció per l'acció. I clar, l'extrema dreta amb això és perfecta, perquè no has de pensar. El que cal és que surti al carrer a el que sigui. Llavors, clar, però nosaltres no ho fem irracionalment, o no pretenem fer-ho irracionalment, sinó per la independència. I aquí l'Assemblea, malauradament, està en mans de gent molt gran. És un fet. Aquesta part, per mi, és fonamental. S'ha de canviar la manera de lluitar. I la gent ha de veure que l'ANC pot donar aquest exemple. Si no el dona, ja sortiran coses per altres bandes. L'ANC, segurament, si anés avançant pel camí correcte, podria tornar a engruixir-se amb gent jove de la que va fer. Jo anava a l'aeroport quan el tsunami i em va agafar una lipotímia, però estava molt, afortunadament, tot era gent jove i em van auxiliar in situ. Però tot era gent jove. Tot era gent jove, gent de 25, de 20, de 30 anys. Però anaven a ocupar l'aeroport. És a dir, anaven a atacar directament el cor de la revolució tant de l'Estat com del sistema. Clar. I jo recordo estar al costat del Monumental quan venia una de les columnes que venia cap a Barcelona, que venien de dalt, de Girona, Maresme i tot això, i tot era gent jove. I els veies allà asseguts a terra prenent un mos i eren gent jove, eren gent, colles de gent jove. Això ho hem perdut. Però ho hem perdut per què? Perquè és que la gent jove és la més exigent a l'hora de dir si lluito vull que es vegin els resultats, perquè si no canvien de lloc o se'n van a casa. I això no ho tenim. No, ja has canviat de lloc, precisament. Clar, però... Perquè s'han sentit enganyats. Bueno, en la vida és massa fàcil sentir-se enganyat, però és igual. En part és veritat, sí, en part és veritat. I en part és que tampoc se'ls ha cuidat. És a dir, no hi ha hagut, per una mena de paternalisme o autosuficiència, que és que la gent gran ho sabem tot, ho hem viscut tot, i ja pensem que els altres seguiran el nostre camí, i això necessita molt treball, necessita treballar molt. Bé, això és una altra cosa. Bé, però seguint amb això, Òmnium és una entitat cultural. En un moment donat, quan la cosa estava al màxim, es va convertir en un instrument també polític, quan això ha baixat, ha tornat a l'àmbit cultural. Per tant, no s'arrisca a anar més enllà del que creuen que és la realitat tal com és. I la realitat tal com és, si et deixes portar, te'n vas cap a Esquerra Republicana, Junts, i una mena de... Bueno, ja ho veurem. Acumularem i ja ho veurem. O sigui, estan en lluita per aspectes molt concrets. Però Òmnium sí que és una empresa.
l'ANC no. Si hi ha una empresa professional a Catalunya de la cultura és Òmnium. Amb Òmnium tu fas un projecte de manifest i s'arriba a un acord. I després, com el Vaticà o l'imperi de la Xina, va passant per 30 burocràcies i al final es carreguen el manifest que havien fet amb els tècnics. Això a l'ANC no passa. És molt més, en aquest sentit, és molt més botiguera. Però l'ANC és una multinacional vaticana en aquest sentit. Llavors, pots arribar a coses amb ells, però quan surt la paraula independència, directament, cuidado que hem d'arribar a més gent. Bé, esclar, això és una abstracció. Quan tu dius hem d'arribar a més gent, ja t'estàs reduint el camp d'acció, perquè els altres són més, i tenen l'Estat darrere. Tenen l'Estat darrere, però tu no el tens. I el Consell de la República jo l'he criticat molt, perquè jo des del primer dia pensava que la seva obligació era haver-se'n incardinat molt més en la realitat del país. És a dir, estar més a les lluites de base. Però, tard o d'hora, el que hi hagi, Òmnium, el Consell de la República i els consells, o sigui, el que eren els CDRs, diríem, aquests que jo li dic grups d'intervenció i tot això, i molta més gent, han d'acabar confluint per crear alguna cosa semblant a un moviment d'alliberament nacional, que és el que ha de guanyar altra vegada la majoria del Parlament. S'ha d'arribar cap aquí. Ara, els esglaons i els passos i tot això, jo seria massa pedant intentar dir-ho des d'aquí, però hem d'anar cap allà. Hem d'anar a crear un bloc massís de base que després tingui una alternativa política que ha de ser aquest moviment d'alliberament nacional. Jo no tinc dubte sobre això. Si no, el desequilibri entre el carrer, que té molta potència, i els partits que estan molt acoquinats, aquests vasos comunicants són molt difícils de mantenir. Vaja, per mi la demostració del 1 d'octubre és definitiva. Per mi és un abans i un després. Anem a donar pas a les dues últimes preguntes i ja se'ns està tirant el temps a sobre, molt breu, sisplau. Bueno, amb això que ha dit de la jerarquia de l'ANC, jo soc informàtic per la independència des de fa més de 12 anys. Sí, igual. Ja tinc veu suficient. Que en aquest cas, per accedir al públic jove, el públic jove és molt per això, pels telèfons i les xarxes. S'han fet la tira de propostes i no arriben mai a dalt. Mai. Jo conec la tira de gent d'informàtic per la independència que per més que proposem no arriba i no podem crear una xarxa massiva com tenen l'ultradreta per accedir a aquest jovent. Aquest jovent està tirant-se a l'ultradreta perquè és l'input que li arriba i no el tenen de l'altra banda. I això què vol dir? Que no pots arribar a on? Al secretariat? Si feu aquestes propostes no us escolten, vols dir? No. Ah, no? I això com és possible? Això pregunto jo, no arriba mai. Bueno, vosaltres esteu organitzats com a informàtics per la independència? Sí. I formeu part, per tant, d'una sectorial? Correcte. I heu entrat en contacte amb el Carles Sastre? És que no arriba. Què vol dir que no arriba? Quan arriba el Carles Sastre ja ho han tirat enrere. Qui ho ha tirat enrere? Això pregunto jo. No, home, no. No arriba mai. Si el Carles Sastre es reuneix ara ja sistemàticament en totes les sectorials, bueno, doncs escolta, prenc nota i ja parlaré amb ell. És l'únic que et puc dir. Com a secretari nacional jo puc dir-li, Carles, hi ha una queixa d'informàtics per la independència, i ja està. Clar, home. No pot ser que diguis, no arriba, clar que ha d'arribar, ha d'arribar. Vaja, és que si no arriba
des de la pròpia gent cap amunt el que toca, i llavors de quina assemblea estem parlant, entens? Vull dir, clar que això s'ha d'aclarir. Jo parlaré amb el Carles, sí, i tant. Última pregunta. Bona tarda. Més que una pregunta o una reflexió. Esteu treballant també en la credibilitat, perquè penso que moltes coses s'han anat en orris perquè la credibilitat està per terra, a nivell polític un desastre, i les organitzacions també han fet bastantes aigües. Llavors també és un punt que s'hauria de treballar i de veritat i en ferm, perquè també la joventut, quan els hi parles de la independència i com ho hem gestionat i com ho hem portat aquests darrers anys, fem pena o riure o no sé com dir-ho. Aquesta part també l'esteu tinguent en compte, que el que es faci sigui ferm i amb cara i ulls? Jo no soc un agent comercial de l'ANC i no puc vendre gairebé la mercaderia, però a veure, vull dir... Jo vaig entrar al primer secretariat de l'ANC fa 2 anys, gairebé 3, i me'n vaig anar de pressa i corrents, precisament per falta de credibilitat. No em creia allò i efectivament allà és el que va crear la llista cívica i va crear una mena de petit monstre en forma d'això, per la qual ni el país ni l'assemblea estaven preparats. Fer una llista cívica és una cosa delicadíssima perquè una de dos, o ets molt ingenu o ets molt hipòcrita. No es pot ser ingenu i pensar que tu, quan crees una llista cívica, allò serà flors i violes. Perquè allà hi ha gent de distints historials polítics, amb distintes ambicions, amb distinta relació amb la gent i amb distintes procedències. I allò com s'harmonitza? Doncs creant un bloc parlamentari amb un nom determinat que quan entra al Parlament evidentment s'autonomitza de l'assemblea, de la gent i de tot Déu, i llavors allà cadascú fa el que pot. Si no tens un partit polític que creï una llista electoral, una llista cívica sola, perquè l'assemblea en principi no l'havia de controlar ni dirigir, algú mana. Ha de demanar crèdits, li han de concedir, els ha de tornar, ha de tenir un tresorer, un secretari, un portaveu, qui els designa? L'assemblea no. Ells mateixos, que no són un partit. Llavors qui mana? El que té més possibilitats econòmiques, el que té més temps, el que té ja una organització pròpia abans i la cola per allà sense que no s'ha de ningú. És a dir, és el regne perfecte de la conspiració. Ara jo he tornat a entrar i he entrat en contacte real directe amb la gent, tant del secretariat com els que esteu aquí, perquè he estat donant xerrades d'aquestes pel país durant uns quants mesos. A mi em sembla una gent molt creïble. La gent que forma part ara de l'assemblea, la gent de base organitzada des de baix a les territorials, i la gent del secretariat i la gent del permanent, a mi em sembla gent molt creïble, fins i tot encara que hi hagi batusses habituals per raons a vegades peregrines, però què hi farem? La política també té això. Ara bé, de cara en fora la credibilitat és una cosa que la dona sempre en política l'èxit. No hi ha, és a dir, la societat contemporània, malauradament, els canals de comunicació, les formes de distribuir la informació és ja de mena, diríem, particular, sectària, empresarial o partidista, i no hi ha neutralitat, no hi ha objectivitat i no hi ha possibilitat que si no tens efectivament un
potentíssim aparell de propaganda, de contrapropaganda, d'informació i de desinformació, quan aconsegueixis guanyar crèdit des de tu. El crèdit t'ha de donar dues coses. La pròpia gent. En el moment que tu la gent comença a animar-se, a estimular-se i a actuar, això ja és el primer èxit. El segon és sempre algun esdeveniment. Una diada, un Sant Jordi, una estació de Sants o unes eleccions. Les eleccions en el sentit que si tu contribuïssis a crear això que jo dic, un moviment d'alliberament nacional, i aquest moviment d'alliberament nacional, si no guanyés la majoria al Parlament, estigués en condicions de, per dir-ho així, obligar, forçar a crear governs independentistes perquè el seu pes seria enorme, això de la credibilitat només amb el carisma no n'hi ha prou. En Llach és una persona amb molt de carisma, però clar, quan està a l'assemblea és un polític. Llavors, la forma de guanyar-ho és ser coherent, fer el que diu i estar al costat de la gent. Ara, això la gent en general, si no crees un culte a la personalitat, no ho sap. Però clar, el Llach no és presidencialista i l'ANC no vol ser una organització presidencialista. Però, normalment, igual que la Orriols té tot un aparell de propaganda, igual que els líders polítics i els caps de govern tenen un aparell de propaganda, si em preguntes per això, et diria, doncs és possible que l'ANC sí que hagués de tenir un potentíssim aparell de propaganda a nivell de xarxes i tot això per, efectivament, crear aquesta credibilitat. En forma de newsletters, en forma de rodes de premsa, en forma d'articles, en forma de xerrades, en forma d'accions. Així es guanya la credibilitat, però l'has de crear. Avui dia la credibilitat, tu amb un enciam no vas a la plaça i el vens. Has de preparar primer el producte. El millor enciam de no sé sap on, perquè està fet ecològicament no sé quantes, a més té no sé quines propietats magnètiques que fa que els impotents esdevinguin una màquina de fer l'amor. Per entendre'ns. Llavors, això és el que crea la credibilitat. Si es fa amb gràcia. Ja s'intenta, És a dir, l'Assemblea està treballant en aquest sentit. Però és que això també és car. Això val diners. I l'Assemblea té un sistema que és el problema de les assemblees. És com també, és un altre imperi de la Xina al revés democràtic, que llavors per prendre una decisió sobre quin missatge has de donar davant d'un titular d'un diari ha de passar pel secretariat, pel permanent, pel grup de comunicació del permanent, tornar al permanent, tornar al secretariat i llavors publicar-ho. La qual cosa trigues una setmana per respondre una cosa que hauries de fer-la en una oficina en 5 minuts. Perquè ens entenguem. Per tant, això ja no és un problema merament de voluntat política, és de funcionament. Perquè sovint el permanent ha de demanar poders delegats, que existeixen en els estatuts i els reglaments, per poder immediatament contestar determinades coses d'aquelles que és que la gent està esperant a veure què diu l'Assemblea. I això és un problema seriós, també. Per tant, aquí també hauria de reformar els seus estatuts per fer-la molt més àgil. Perquè jo no ho he dit aquí, però ho dic per acabar. Jo crec que l'Assemblea, al marge de ser el que és, que això no és reformable en 2 dies, ha de ser també una força de xoc. I una força de xoc ha d'intervenir amb agilitat, rapidesa i sentit de l'oportunitat. I l'Assemblea això no ho té ara. I el país necessita sovint una força de xoc. Primer per donar exemple, per animar la gent jove i la no tan jove i per garantir que estem vius, que hi som. I sense forces de xoc, parlo de l'Assemblea com un bloc, però si no ho fa l'Assemblea, s'haurà de fer per una altra banda, amb infiltrats o sense. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per haver vingut i donem per acabat l'acte. Gràcies.